Consorci per a la Normalització Lingüística i amb l'objectiu de facilitar el coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua pròpia de Catalunya a tots els àmbits, l'Ajuntament de la Palma ja fa 5 anys que ofereix la possibilitat als ciutadans de participar a l'anomenat Voluntariat per la Llengua. Aquesta activitat es fonamenta en la implicació ciutadana, on aprenents i voluntaris organitzen el seu temps en sessions setmanals on parlen i practiquen el català per agafar fluïdesa, perdre la vergonya i poder-ho parlar d'una manera natural. Sap el català? De sobres. El que passa que no sé que no quieres. Que no, no me sale. No em surt. Ahora este me estoy pensando. ¿Cómo sabes algo? No. Durant els anys 2012 i 2013, la Palma TV va fer el seguiment d'algunes d'aquestes sessions. Així vam obtenir una sèrie de 5 capítols carregats d'històries emotives protagonitzades per gent de La Palma, tant persones no vingudes com gent força arrelada al municipi. Històries que us faran gaudir encara una mica més del nostre petit poble. A la primera d'aquestes sessions del voluntariat, les protagonistes van ser les xiques d'Oro de la Palma, un nombrós grup d'amigues que recorren passejant els carrers i els voltants del municipi mentre aprofiten per practicar el català. Som un grupet de fa anys i doncs ens hem posat el nom de les xiques d'Oro. Per què? Oh, mira, se'm va ocórrer a mi un dia amb una felicitació que no sé a quina d'elles els hi vaig fer, i vaig dir, les xiques d'Oro et desitgen pues, moltes felicitats. I ja va quedar les xiques d'Oro. I ha corregut per tot el poble. La Teresa Verges, per exemple, porta vivint a La Palma 12 anys. Encara amb certes dificultats, ella fa l'esforç de parlar el català i participar al voluntariat, pel bon ambient que es genera i per la bona companyia. Sí, és que s'ha pensat, molt està bé, en Sicília. Oh, no sé a quin santo han vist, que lo digo en català, es calla. Sí, han vist un sant, sí, que era Sant Pancracio. Ella, pensava, ella se pensava que era Sant Cucufato. Ah, i s'han estat acordant de mi. S'han estat acordant de mi, de mi, de tu. Tot el dia, tot el dia, tot el dia, tot el dia, sí. I per això m'he cridat ara. Clar. Digo, pues ja te picaré jo, que ara estic parlant jo en català i no puedo estar por, no puc estar por tu. Sí que, tranquil·la. Van comprar un pis i mira, m'he adaptat molt bé, molt bé, perquè tinc unes amigues molt maques. M'emociono, això sí, en seguida, eh? Molt maques i m'ajuden a tot, a tot. El seu marit va morir. Sí, a l'any d'estar aquí. A l'any d'estar aquí, sí. I entonces, pues, he encontrado mucha compañía, molta compañía, amb elles, i me trobo molt a gust con la gent del poble, molt, molt maca la gent. I tengo les meves filles aquí, que viuen aquí, els meus nets. És difícil per tu parlar en català? No és difícil, però són castellans. Les meves filles parlen tot el català, totes, i els meus nets també. Però com el meu marit era castellà, també, de pura cepa també, com jo, pues, con los fills pues, parlem en castellà, tot, tot, parlàvem. Ara ja parlen més el català i jo lo vull agafant amb els meus nets, amb les meves filles, amb les amigues, vull agafar més, saps? I a poc tens ganes d'aprendre una mica més, segur. Sí, no? Sí, sí, sí. Entendent, l'entenc tot, tot, tot. Uh-huh. Sí. Lo que no m'atreveixo és a parlar una conversa, perquè me torzo a veces. Me voy. Però vamos, pongo tota la voluntat que puc, tota la voluntat que puc, perquè m'agrada. Una altra de les participants en aquesta sessió de l'any 2012 va ser la Fuensantafaura. Ella, malgrat portar vivint a La Palma 35 anys, encara no s'atreveix amb el català, tot i entendre'l perfectament. Una pedra per seure. I la pedra no venia mai. La pedra no l'encontràvem mai. Hi ha una pedra per seure. Per seure no. No, porque yo soy murciana y me cuesta muchísimo pronunciar
las palabras que dan a mis hijos son catalanes, mis hijas también, mis hijos, tengo aquí los tres hijos, mi marido era constructor, es el que hizo las casas de la carretera, Pablo Doménez, y bueno, ¿y qué más te voy a decir? Estoy muy contenta de estar en el pueblo porque así es mi segunda vivienda y al morirse mi marido me vine definitivamente aquí, que murió hace 6 años. Bon, va, que digui una frase una mica en català, va, només una, va. Estàs molt contenta? Estoy molt contenta de estar aquí con las meves amigas, la meva familia y los meus nietes. Net, vaya. Ja està. Bueno, els teus nets, molt bé. El meu fill... Ai, madre mía, mira. L'alma... El meu fill, el de la targeta del metge, el número, me lo pidió, y ahora la Caixa de Catalunya, el dinero, el diner, te lo devuelve. Torna'l a l'euro. La tercera aprenenta d'aquest grup d'amigues és l'Àngela Guerrero, originària d'Osuna, un poble de la província de Sevilla. Ella porta la Palma 7 anys. Va decidir venir a viure a la Palma després de quedar vídua i va començar a practicar el català a les classes de català de l'Ajuntament. I com portes el català, va? Ah, bé. És difícil? Per mi, sí, però m'agrada molt. Però tu t'esforces en parlar-ho o no? Una mica, però me da vergonya de parlar-lo perquè no me surt bé. I com no me surt bé, no diu. No t'atreveixes? Ah, això. A classe de català, sí, en l'Ajuntament, sí. Sí. Ara ja no vas? O sigui, voluntat ara, tenia, no, eh? Perquè con la pierna, cuando me caí con la pierna, ya me puse un poco más y lo dejé, pero bueno, estoy en que voy a volver, sí, clar que sí, otra vegada, sí. Sí, perquè m'agrada molt, sí. Escolta, però tu el català ho entens, però, sí, però no ho parles. Sí, lo entenc. Algunes cosetes me se escapen, però sí, lo entenc bé, sí. Una de les voluntàries que van ajudar en aquest grup a parlar el català va ser la Margarita Martínez, nascuda a Barcelona en el si d'una família d'orígens aragonesos per part dels seus avis, on el bilingüisme era normal, ja que els seus pares parlaven entre ells el català. Ella va arribar a La Palma l'any 1973 i porta diverses edicions participant en el voluntariat per la llengua. I no us canseu? No. Pues ara no, perquè és el que ha dit la Mercè, que ja no tenim tantes forces, però si ens haguessis vist com cabres per la muntanya... Per la muntanya. Sí, sí. Hem arribat fins... Bueno, aviam, hem sortit per Can Llopart, no? Hem baixat el poble. I ja s'ha cap a Can Via, però Can Via... Per què vas venir aquí a La Palma? Doncs vaig venir a ajudar amb el meu cunyat, que va agafar un restaurant aquí a La Palma, i perquè la meva filla, la gran, havia de canviar d'aires perquè no estava bé de salut, que tenia molta al·lèrgia, i vivia a Barcelona. Jo vivia al barri de la Sagrada Família. I llavors doncs, ens vam traslladar cap aquí i oli amb un llum. Es va posar bé. Es veu que poder... El metge va dir que podria ser els sabres plataners, que hi havia molts allà on vivíem, o vés a saber què. Però aquí, bueno, va guanyar molt en salut i em vaig quedar. I que, bueno, però què en penses del voluntariat? Pues molt bé, perquè vull dir, si es pot recolzar el que és la llengua, que sembla que estigui molt maltractada, doncs, aviam, doncs, i després et diré una altra cosa, que ara perquè les has gravat, però parlen molt millor, eh? El que passa que estan intimidades per les càmeres, però que molt bé, ho fan molt bé. Tenen millor expressió. Gin actes sexuals al mig del carrer, que beguin i que fumin. Una altra de les voluntàries d'aquest grup, la Mercedes Palucier, nascuda a Barcelona, porta vivint a La Palma des de farà uns 6 o 7 anys, però cada any venia a passar els estius i els caps de setmana al nostre poble. Ella és catalanoparlant des de sempre, encara que l'escriptura li sembla força complicada. Perquè la iaia de la meva mare va venir de Masovera amb el mossèn, quan encara hi havia el convent de monjos. I llavors es va casar amb l'enginyer que va fer la carretera per anar cap a Corbera. I llavors, esclar, hi ha cases aquí al poble que doncs era d'ells. Se les van quedar o era d'ells o no sé, o els van comprar o jo no sé el què.
I llavors doncs, tenien les cases aquí, tenien la casa aquí, doncs van venir... Tothom venia, la meva mare la pujaven a coll i bé des de quatre camins, o amb carros i cavalls. I el voluntariat quant temps fa que participes? Dos anys o tres. Dos anys o tres. Tres, em sembla que són. Tres anys. I què en penses d'això, va? Ah, perfecte, per això m'hi vaig apuntar. I com que ara tinc temps, doncs... Pues... Per ajudar a la gent que no... Que no... Pues per ajudar la gent i perquè si sortim a caminar o sortim en algun puesto, pues sortim i ens reunem en català amb les persones que no... I vaig a classes perquè jo no en sé de català. Jo sé el català parlat, llegir perfecte, però escriure... Tela marinera al català, eh? I de les aprenentes què pots dir, va? Les aprenentes, perfecte, perquè el que passa que, esclar, costa que es llencin. Llavors, si tu els hi parles... A mi el que em costa és no parlar-los-hi com jo parlo. Llavors, sempre les primeres paraules, després canviem. Però al principi les primeres paraules els hi fem en català. I ens entenen, doncs no hi ha problema. Passat o sis, o ara fa dos anys, no es podia anar per Barcelona, no es podia anar sense samarreta. Sí, em sembla molt bé. Però hi havia un senyor que anava en bicicleta i es passejava despullat. La Mercè Santacreu, nascuda al Poble Sec de Barcelona, fa 16 anys que viu a La Palma. Ella també és catalanoparlant, però va a classes de català perquè la seva educació va ser en castellà. És una altra de les voluntàries que dinamitzaven la pràctica del català d'aquest grup. Des de sempre. La meva mare era de Palafrugell i el meu pare de Barcelona. O sigui que tinc una branca de la Costa Brava i una branca de Barcelona. I el voluntariat, quan, des de quan participes tu? Pues des de que es va crear, que no sé si fa pues, dos o tres anys. I també anem a classes, vaig a classes de català, perquè és el que deia la Mercè. Tot el nostre ensenyament sempre va ser pues, en castellà. Llavors, és clar, llegir-lo pues, no tenim problema, i parlar-lo tampoc. Però, esclar, a l'hora d'escriure'ls, de disbarat no en vulguis més. I tot i saber parlar i llegir català, clar, és difícil aprendre ara, eh? Escriure'l és molt difícil, perquè quan et sembla que tens alguna cosa controlada de veritat, te surten les excepcions. I llavors ja és, com aquell qui diu, tornar a començar. Però, bueno, en sabem més que no en sabíem. Podem defensar-nos més que no ens defensàvem, doncs, quan vam començar. I la tasca de ser voluntari al voluntariat per ensenyar o ajudar a les aprenentes, com és? Pues mira, de veritat que és que t'ho passes bé. Hi ha vegades que comencem bé i acabem parlant castellà, perquè no te'n dones compte que comences i parles i dius i elles et contesten, però sempre surt la paraula màgica que llavors, no, així no, que és així, però en comptes de que totes parlem en castellà, doncs hi ha vegades que mig parlem en català i mig parlem en castellà. Nosaltres, entre nosaltres, parlem en català, elles ens entenen perfectament i a vegades doncs, normalment s'impliquen, el que passa que és diferent, perquè són grans i ja fa molts anys que tenen una manera de viure i de parlar i costa molt de canviar el xip d'un idioma a l'altre. Una altra cosa que no entenc, jo sí, de voluntat molta. Ara, me surt o no me surt? No, ho fas bé. Finalment, la Josefina Fernández va fer també de voluntària en aquest grup. Ella va néixer a Barcelona i fa uns 50 anys que va arribar a La Palma, degut al treball del seu marit. En el seu si familiar, el primer idioma era el castellà, perquè els seus pares eren gallecs. Ella va començar a aprendre el català als 15 anys. A l'escola era tot en castellà. I a casa arribava ja tot en castellà i sortia tot en castellà, doncs escolta, és que no l'entenia, eh? Vaig just començar a parlar el català quan va agafar la botiga allà a la Bordeta. Allà s'ho ensenya, sí, perquè vaig anar allà i parlava en català. I allà vaig aprendre. I també vas a les classes de català? Sí. I és difícil, eh? Em costa. Per què? Pues, perquè la meva memòria no dona i em costa. M'agrada, però em costa. I què en penses del voluntariat? Pues val la pena de poder ensenyar a la gent que no sap. I la gent aprèn una mica, realment, sí? Es copta de... Home, pues algú queda. Costa, però algú li queda. I com veus tu a les aprenentes, que són una mica vergonyoses? Ah, això són molt maques. Amb l'Àngels fa molt de temps que ens coneixem, potser va ser la primera que la vaig conèixer, eh, Àngeles? Nosaltres?
El que passa que amb ella la vaig conèixer parlant en castellà. I amb la Tere, el mateix. Però tu entens l'esforç que tenen que fer per aprendre el català, eh? Sí, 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 clar que l'entenc, perquè la meva mare també li passava. El que passa que la mama era un cas fora de lo normal. La meva mare, diguem-te, amb la feina havia de parlar en castellà. Però el català, en aquells tiempos, ella agafava i mirava de comprar tot en català, que costava de trobar, eh? I la mare el sabia llegir, la mare de mi. I si tenies alguna errada, tu deia, això és d'aquí, no està ben dit. I el meu pare parlava molt bé català, el papa sí que el parlava bé. Perquè estava acostumat al papa, sí. Aquella generació van estudiar en català. La meva mare també no, el papa no, el papa no. Tot, el meu pare, quan va vindre a Barcelona, el meu pare no, és, no, el meu pare no era català, el meu pare era gallec. El mateix que el meu home, l'Albro també era de gallec. El que passa que la gent no s'ho pensava. Perquè l'Albro va vindre aquí en 14 anys. I el parlava molt bé. O sigui, jo quan dic que era gallec no se m'ho volen creure. Amb les xiques d'Oro comencem aquesta sèrie de 5 capítols sobre el voluntariat per la llengua al nostre municipi. En tots ells podrem aprendre una mica més sobre la vida i el passat de molts dels seus participants i connectar emocionalment amb moltes de les històries dels ciutadans de La Palma que van voler parlar per La Palma TV. Si voleu passar una bona estona, no us perdeu els següents programes d'aquesta activitat, que té per objectiu ajudar a agafar fluïdesa al parlar el català. Si encara no el parleu i el voleu aprendre, la Generalitat organitza cursos gratuïts a tot el territori català. Podeu demanar informació al Consorci per a la Normalització Lingüística trucant al seu telèfon 93 272 31 00 o també al propi Ajuntament de La Palma. Una bolsa de mis quilos i així me darà temps de anar-hi. Molt bé, a les 4 ja estic aquí. Això, així. A les 4 de 10, sí. A les 4 de 10. Sí. De las cuatro de la semana.